Oliuis! Avui venim a parlar de Disneyland. Per fi he pogut portar aquesta secció que vaig començar a TikTok, que jo anomenava Disneyland per a novells, en què us introdueixo en el meravellós i màgic món dels parcs Disney, coneguts com a Disneyland. Disneyland per novells és un seguit de vídeos que seguiré fent a TikTok, encara que ara porto bastant de temps sense fer-los, en què us parlava de què és un parc, quin tipus d'entrades hi ha, quins hotels i quines cosetes podeu fer en els parcs Disneyland. Jo sé que la majoria sabeu què és Disneyland. Disneyland bàsicament són els parcs d'atraccions temàtics que té la companyia Disney de les seves marques. És a dir, no té cap misteri i no us explicaré res que no poguéssiu buscar vosaltres per internet vosaltres sol. Però sí que trobo que hi ha cosetes que poden ser una mica complicades si no heu tingut mai l'experiència de viatjar a un parc d'aquests, o cosetes que potser no sabíeu que es fan quan es van a aquests parcs i que fan que l'experiència sigui una mica més màgica. En general no es fa contingut de Disney en català i menys de Disneyland, i per això jo vull ser aquesta persona que us acosti tot aquest tipus de contingut i tot aquest tipus d'informació. Avui us faré una petita introducció a lo que és un parc Disneyland, quins tipus hi ha i quins podeu trobar al llarg del món. I a partir d'aquí ja començarem a parlar de cosetes més concretes. Perquè jo, com he dit, entenc que tots coneixeu el que és Disneyland i estic segura que tots coneixereu Disneyland París i els dos parcs hi ha als Estats Units, però segur que no coneixeu que n'hi ha 3 més a Àsia i que a més tenen les seves cosetes interessants i diferents dels altres 3. Així que, comencem! Primer de tot, què és un parc Disneyland? Doncs un parc Disneyland no és res més que Walt Disney un dia va decidir que ell volia fer un parc temàtic de les seves pel·lícules, una mica perquè la gent pogués com entrar en aquestes pel·lícules d'animació, i va decidir fer el seu primer parc, que s'anomena Disneyland, i que es troba a Anaheim, a Los Angeles. I aquest el va dissenyar ell mateix i el va inaugurar ell mateix el 1955. Després d'aquest van crear el macrocomplex que es troba a Florida, Walt Disney, que al principi era només un parc, i aquest es va obrir el 1971. Després dels dos parcs dels Estats Units va obrir el primer parc asiàtic, que és el de Tokyo Disneyland, que es va obrir el 1983. Després d'entrar a Àsia van decidir entrar a Europa i ho van fer amb Disneyland París, que és el parc que tenim a Europa, l'únic, almenys de moment, que es va obrir el 1992. I que em fa molta il·lusió perquè és l'any que jo vaig néixer i és com que sempre que Disneyland París fa anys, jo també faig anys, llavors és com que celebrem l'aniversari junts. I els dos últims que es van obrir, que són els més moderns, tenim per una banda el de Hong Kong, que es va obrir el 2005, i el de Xangai, que es va obrir el 2016, o sigui, té 9 anyets. Aleshores, ara que ja sabem quins són els 6 parcs que existeixen al llarg de l'hemisferi nord, perquè a l'hemisferi sud no n'han fet ni un, quin tipus de parcs hi ha? Jo els tinc com dividits en 3 categories. La primera categoria és la que jo anomeno macrocomplex. Aquí només trobem Disney World, perquè és com un complex enorme que ha creat Disney allà a Florida, on tenim 4 parcs d'atraccions i 2 parcs aquàtics, a més de botiques, hotels i 1000 coses. Després tindríem els resorts, on tenim 2 parcs, com podria ser Disneyland París, Anaheim i Disney Tokyo. I la tercera categoria per mi seria la d'aquests que només tenen un parc, que serien els 2 que s'han fet últims, que són el de Hong Kong i el de Xangai, que jo suposo que és que simplement no els hi ha donat temps i que a la llarga, com que a més estan funcionant molt bé, doncs faran un segon parc com ha de passar amb els altres. Espero que m'estigueu seguint. Ja sabeu que si hi ha alguna cosa que no m'explico bé, alguna cosa que no enteneu o qualsevol cosa m'ho podeu deixar en comentaris i jo us ho intentaré respondre en els següents vídeos. Ara que ja coneixem quins parcs hi ha al llarg del món i quins tipus de parcs hi ha, ara us parlaré una miqueta de cada parc perquè veieu quines zones hi ha i notareu que en alguns s'assemblen molt als parcs Disneyland, quasi tots tenen les mateixes zones o molt semblants, però en canvi els parcs secundaris acostumen a ser bastant diferents. Disney California, Walt Disney Studio i Disney Sea, la veritat és que no s'assemblen gens entre si. Començarem per Disney World, que en Disney World vull fer-li com un vídeo a part, perquè és un lloc enorme amb moltíssimes coses. És un parc molt especial perquè és un parc que va començar a dissenyar Walt Disney, però va morir abans de que el poguessin construir, i va haver bastanta polèmica en què si el continuaven o no valia la pena i ho deixaven només a Anaheim, però el germà gran de Walt Disney, Roy Disney, va sortir a la jubilació, imagineu-vos lo gran que era aquest senyor, per acabar aquest parc i complir amb el somni del seu germà petit de fer tota una zona enorme només dedicada a Disney, perquè heu de pensar que el parc d'Anaheim està al mig de la ciutat, ¿vale? O sigui, Anaheim és una mica com si haguessin construït el parc a Hospitalet, ¿vale? O sigui, no està a Los Angeles, està com en una ciutat del cantó i al final al voltant hi ha edificis i què passa? Que no pot créixer molt més.
però en canvi a Florida estan al mig de la nada i per tant poden anar construint i construint i construint. Suposo que carregant-se zones naturals i aquestes coses, però això amb ells és igual, i poden anar fent la cosa com molt més gran. El primer parc és Magic Kingdom, que és el típic del castell, que a més és especial perquè és l'únic que no es diu Disneyland. En tots els parcs, a la zona on hi ha el castell se li diu Disneyland, però aquí van decidir-li Magic Kingdom. Després de Magic Kingdom es va inaugurar Epcot, vale? Que s'escriu EPCOT, que és un parc una mica infravalorat en general. Jo no he estat a Disney World, per tant no us puc donar la meva opinió de tot això, però és com una mica, per mi, em dona les vibes de PortAventura, que hi ha diferents zones de diferents països. Tens una zona que és com Japó, que fins i tot hi ha una botiga de Nintendo, després hi ha una zona que és com més d'Europa. Llavors, la gent diu com que no hi ha atraccions super mega guais, però es veu que fan moltes activitats i molts esdeveniments que per mi em sembla guai i que tinc ganes d'anar-hi. I aquest es va obrir el 1982. Després d'Epcot es va obrir Hollywood Studio, que va ser el 1989, i aquesta és una mica, per mi, el rotllo que té Walt Disney Studio a París, però aquí el que tenen és tota la zona de Star Wars, que em sembla xullíssima, que li tinc moltíssimes ganes d'anar, que havien de construir també Disneyland París i que ha quedat una mica a l'aire, que és tota la zona de Bato. El 98 van inaugurar Animal Kingdom, que és el parc més gran que s'ha fet mai de Disney, també perquè té tota una zona de safari d'animals i tal, llavors és una mica com trampeta, i és aquest parc que és com un arbre super gran, i també hi ha tota la zona d'Avatar. Avatar, no el mestre a l'aire, sinó la dels bitxos blaus. Després hi ha dos parcs aquàtics, el Disney Typhoon Lagoon, que es va inaugurar al 89, i el Disney Blizzard's Beach, que es va inaugurar al 95. I després tenen com 5 camps de golf i 19 hotels. Vull dir, realment, si ho pensem fredament, Disney World és un assassinat a l'ecologia, la natura i al planeta, però bueno, allà està. I a més als Estats Units és normal, els deixen fer aquestes coses, tristament. Ara passem a Anaheim, el de Los Angeles, que aquest es va inaugurar al 55, per tant, hi ha cosetes que si aneu al parc, jo només he anat al de Disneyland, no he estat a Disney California, que es veuen una mica velletes. Com per exemple, el castell és bastant més petit que la resta de castells que podeu trobar en parcs de Disneyland. Començarem per les zones de Disneyland. Tu només entres a Main Street USA, que seguint recte, el que tens al fons és el castell. Si mirant el castell girem a la dreta, arribarem a Tomorrowland, que és com aquesta zona una mica més futurística de Tomorrowland. Si continuem cap amunt i a l'esquerra arribarem a Fantasyland, que és la zona de fantasia de contes com més clàssics. Aquí hi ha tot el rotllo de les princeses en general. A sobre de Fantasyland hi ha com Mickey Toontown, que és com una zona com si estiguessis dintre dels dibuixos de Mickey. Tot és així com bastant estrambòtic, com molt gran. És una zona bastant curiosa i que en general, si vas amb nens, és molt divertida, perquè poden tocar, pots entrar als edificis, llavors té el seu què. Continuant de Fantasyland, arribarem a Galaxy Edge, que és la zona de Star Wars. De Galaxy Edge passem a Frontierland, que és aquesta zona de l'oest, tipus PortAventura, 100%. Vull dir, a mi la de Disneyland París, sobretot, em recorda moltíssim a PortAventura, i Critter Country. I després, baixant cap a baix i a punt d'arribar un altre cop a Main Street USA, trobarem Adventureland, que és com aquesta zona una mica de, valga la redundància, d'aventures. Tenim així com una mica selva, la zona de Pirates del Caribe, és una mica aquest rotllet. I per aquí també tenim la zona de New Orleans Square. L'altre parc que és California Adventure, que és aquest típic que és superfamós de la roda enorme amb la cara de Mickey al mig que s'il·lumina per la nit. Té moltes zones que són molt diferents i per tant us les llegiré tal qual. Per una banda tenim, només entrar, és Buena Vista Street, després passem a San Francisco Square, que és la zona així una mica de Big Hero 6, Paradise Garden Park, Pixar Pier, que el Pier és on hi ha la roda, Cars Land, és veritat, hi ha tota una zona de Cars, que a mi no m'agrada Cars, però sembla molt xula les fotos i els vídeos. A l'Avengers Campus, que és tot lo de Marvel, i Hollywoodland. Ja veieu aquí que California Adventure i Disneyland no s'assemblen en absolut, i el mateix passarà amb Disney Sea i amb Disneyland París. Que parlant de Disneyland París, anem amb les zones de Disneyland París. Quan entres també en una zona que es diu Main Street USA, que és com un passadís molt llarg, on hi ha botigues i restaurants, i al final de tot tenim el castell. Un altre cop, si ens fiquem mirant al castell i girem a la dreta, arribarem a Discoveryland. No sé per què a Disneyland París se li diu Discoveryland i no Tomorrowland. A tot arreu se li diu Tomorrowland. Aquí tenim algunes de les atraccions de Star Wars, que és on s'havia de fer tota la zona de Star Wars i que de moment està paralitzat, i també tenim lo de Nemo, però no Nemo de Buscando a Nemo, sinó del Capitán Nemo,
de 20.000 leguas de viaje submarino, i també hi ha l'atracció de Buzz Lightyear. Seguint des de Discoveryland, pugem i arribem a Fantasyland, on el mateix, contes més típics, les princeses, també hi ha el It's a Small World, és una mica aquesta zona. Per mi és la meva zona preferida. Jo, de veritat, hi ha dies que simplement m'assec a per allà una hora escoltant la música, veient els ànecs, perquè a més normalment hi ha ànecs per allà, i veient la gent passar. Em sembla una fantasia de lloc. De Fantasyland passem a Adventureland, que és el mateix. Pirates del Caribe, tota zona així com una mica més de selva, tenim també l'atracció d'Indiana Jones, una mica doncs, aquest rotllo. I d'Adventureland passem a Frontierland, que és la zona de l'oeste de PortAventura, no us enganyo, de veritat. I que aquí tenim com les atraccions una mica més icòniques, com serien la Phantom Manor o la Big Thunder Mountain, que la Big Thunder Mountain és com l'atracció, la muntanya russa de Disneyland París. Realment Disneyland París tothom opina, i jo estic en l'opinió que necessita una reforma, una ampliació, necessita alguna cosa nova. És un parc que a mi personalment m'agrada molt i gaudeixo moltíssim, però sí que és veritat que quan has anat ja un parell o tres de vegades se't queda curt. És com que necessites alguna coseta nova. I jo penso que tot el de Star Wars hauria estat molt bé que ho fessin, perquè donaria com una mica d'aire fresc a aquest parc. I anem a Walt Disney Studio, que dintre poc serà Adventure World, que aquest sí que s'està reformant molt i és que ho necessita molt fortament. Vull dir, si heu anat en els últims 5 anys en aquest parc, i sobretot si heu anat abans de que fessin tota la zona de Marvel, és un parc que s'havia quedat molt vell i molt enrere amb el que era la resta de parcs de Disney. Us llegiré les zones perquè també els han canviat de nom, vale? Tu quan entres aquí, primer hi ha una plaça, llavors per entrar al que seria el parc en si, has d'entrar com una mena d'edifici supergran que representa que és un estudi de cinema, que ara això s'anomena World Premiere Plaza. Jo encara he anat des que ho van inaugurar, perquè em sembla que ho van inaugurar a finals de l'any passat, però ara a l'octubre anem a Disney, en principi, així que faré vídeo segurament de tot això i ja us ho ensenyaré. Igual que us vaig prometre el de Disney, sí, tot això ja els tinc fets però no els he editat, passarà el mateix, ja ho veureu. I llavors quan surts de l'edifici aquest, surts a una zona que es diu World of Pixar, que és lògic perquè hi ha l'atracció famosíssima de Buscant a Nemo, hi ha tota la part de Toy Story que és com de joguines, és molt guai perquè et sents com si tu fossis una joguina perquè tot és com molt gran, i també hi ha cosetes de Cars. Aquesta zona és la que quan continuem com cap amunt, passem per World of Pixar, arribem al World of Frozen, que és tota aquesta zona nova que estan fent de Frozen, Enredados i Tiana i el Sapo, que en principi comença a obrir-se a la primavera de l'any que ve. No han dit data concreta encara, no han dit si sobretot, no han dit res, però és tota la zona nova que s'està construint actualment i que en principi 2026-2027 tindrem acabada. Aleshores, si de la zona aquesta World of Frozen passem una mica aquí, vale, diguéssim, aquí tindrem la zona nova del Rei León. Vull dir, zona nova del Rei León. Sabeu que és la meva pel·li preferida? Vull dir, a més, han assegurat que serà el Rei León de la pel·li d'animació, no dels live action, per tant estic living cada cosa que surt, estic emocionadíssima perquè em sembla que li estan donant molta estima i que ja era hora que el Rei León li fessin en algun dels parcs zones com Déu mana, perquè és un pel·lículon, a part que sigui la meva preferida, és una de les grans pel·lícules que ha fet mai Disney. A més, a Disneyland París els ha funcionat molt bé, això dels... No me'n recordo com es diu l'esdeveniment, però van fer tot un esdeveniment així com de la jungla, que estava molt centrat en el Libro de la Selva i el Rei León, i els ha funcionat molt bé, per tant jo penso que per això també ho estan fent. Això ni ho han començat a construir, vull dir, serà després de tot el World of Frozen, així que no tenim ni idea quan s'estrenarà això, però bueno, estarà allà. Si sortim del World Premiere Plaza que us dic i en comptes d'anar-nos cap a la zona de Pixar anem cap a l'esquerra, arribarem a la zona d'Avengers, de Marvel. Vale? Pues tenim l'Avengers Campus amb totes les atraccions que, excepte una Spider-Man, són les atraccions que ja hi havia abans allà al parc, que simplement les han com remodelat per donar-los una mica el toc Marvel, però ja eren atraccions que estaven allà, tampoc no hi ha res de nou. I en aquest parc el que sí que tenim, que és el que atrau i una de les coses que a mi més m'agraden, és la Tower of Horror, que és l'atracció aquesta, que és com una mena de caiguda lliure, però que puja, baixa, que a més és molt guai perquè a la resta de parcs les han remodelat i les han fet de Guardians de la Galàxia i en canvi aquí segueix sent de Twilight Zone, que és la zona fosca o alguna així, que aquesta sèrie em sembla que la feien en català.
però bueno, que s'hagués inspirat com era l'original i per mi és meravellosa i és una de les meves atraccions preferides de Disney. Passem a Àsia, anem a Tòquio, on tenim els dos parcs, Disneyland i DisneySea. A Disneyland també hi ha algunes zones canviades, però també s'assembla bastant. Tu quan entres com una mena d'hivernacle o galeria, que és tot el sostre i tot això és de cristall, és xulíssim, on hi han totes les botigues i tot això, que això es diu World Bazaar. D'aquí arribem a el que és el castell i una mica el mateix. Si girem a la dreta tenim Tomorrowland, de Tomorrowland passem a Toontown, que és una mica com el de Mickey que us comentava que hi ha a Anaheim. Després tenim Fantasyland, de Fantasyland passem a Critter Country. Frontierland no es diu Frontierland, es diu Westernland. I després aquí tenim Adventureland. Dels asiàtics he de pensar una cosa, no són parcs 100% portats per Walt Disney Company, com sé que passa amb el de París i amb els dos dels Estats Units. De fet, de Tòquio no és gens gestionat per aquesta gent, tenen com les llicències, és com que una empresa japonesa compra llicències i per tant veureu que encara que hi ha moltes atraccions que són típiques i que estan a tots els parcs, hi ha molts personatges que és que ni els veureu perquè com que no tenen la llicència. Ells, per exemple, en comptes de la Buzz Lightyear, tenen la mateixa atracció, però és de Monstros S.A. i també tenen coses de Winnie the Pooh, perquè al Japó tira molt tot el tema Winnie the Pooh, i també veureu que tant en aquest com a DisneySea i en els dos de Xina tenen tot el rotllo aquest dels Daffy and Friends, que són com uns personatges propis que van crear per poder vendre merchandising. Bàsicament perquè com que no tenen la llicència de tot lo a Disney, perquè és només com una concessió que tenen, doncs han de treure una mica la imaginació per poder vendre més coses. I després tenim el que seria DisneySea, que és aquest parc especial perquè és com molt centrat en tot el tema mar i amb Europa i Venècia. I jo vaig anar a Tòquio Disneyland l'any 2020, just abans de pandèmia, i encara no hi he tornat. Em va agradar molt el parc, encara que és com molt diferent, hi havia com molts inputs i van haver moltes coses que no vam poder visitar perquè hi havia moltíssima cua, i Tòquio DisneySea sabeu que hi ha anat aquest any i que estic molt pendent de parlar-vos d'ell i tot això, ho sé, però és un parc bastant diferent. I de Disneyland, Tòquio, hi ha una cosa molt guai, que és que ells tenien el castell principal, que era una mica com el de la Ventafocs, i van decidir fer un segon castell. I tenen dos castells que el van inaugurar el 2020, després que jo anés, jo aquest castell no l'he vist, que és com de la Bella i la Bèstia i que també hi ha tota la zona de poblat i tal, i és com si estigués a la pel·lícula. Em sembla molt guai i tinc moltes ganes de tornar a aquell parc només per veure tota aquesta zona. DisneySea. Entrem en una zona que és com si fos un port, super mediterrani, super PortAventura quan entres a la zona mediterrània, que es diu Mediterranean Harbour. Llavors continues i entres com una mena de volcà, és xulíssima. Jo, de veritat, DisneySea em va semblar un parc molt, molt xulo, només per veure, perquè és bàsicament el que vam fer, perquè no vam poder pujar a casetes, però això ja us ho explicaré. Llavors entres a això, Mysterious Island, de Mysterious Island entres a Mermaid Lagoon, que és tota aquesta zona de la Sirenita, d'Ariel, que tens al castell, també xulíssim aquell castell. D'allà entres a una zona que es diu Arabian Coast, que és com d'Aladdin, també tens una mica com d'edifici, també és molt, molt xula aquesta zona. D'allà passem a Fantasy Springs, que és tota la zona nova aquesta d'Enredados, de Frozen i totes aquestes coses, que també és molt, molt xula. Llavors tenim Lost River Delta, que és com una zona així com una mica més futurística, però bastant net, he de dir. Port Discovery, que és la zona de Daffy and Friends, i l'última zona de tota, que és American Waterfront, que aquí és on tenim el mateix, la Tower of Horror, que ja es diu diferent. També hi ha una zona una mica de Toy Story, i és així també com una mica més americana. Llavors tenim els dos parcs xinesos, que només hi ha un parc i que les zones s'assemblen moltíssim, ja us ho dic. Primer tenim el de Hong Kong, que aquest és curiós perquè per una banda el porta Walt Disney, la companyia, i per una altra banda el porta el govern. No sé, és curiós, no? I tenim el mateix, entrem Main Street USA, el castell, a dalt tenim Fantasyland, tenim una zona que ells directament ja és Toy Story Land, tenim Mystic Point, Grizzly Woods i Adventureland. I després tenim el de Shanghai, que és enorme aquest parc. Vull dir, us heu de fer la idea de gran que és el segon parc més gran de Disney per darrere d'Animal Kingdom, però és que Animal Kingdom és tan gran perquè té tota la zona de safari dels animals, per tant, aquell parc ha de ser increïblement gran. I a més aquest és un que li tinc moltes ganes d'anar perquè és on han fet tota la zona de Zootropolis. I el de Hong Kong, crec, si m'estic equivocant ficaré una advertència, un cartellet, una veu en off, dient, Rin, t'estàs equivocant, que és on hi ha tota la zona de Big Hero 6, que la de Big Hero 6 també, i bueno, jo us he dit, està a Anaheim, a California Adventure, i que és una zona que també tinc moltíssimes ganes de veure. S'ha apagat la càmera perquè està massa calenta, perquè fa molta calor encara, que arribi ja la tardor.
I l'últim parc és Shanghai. Tu quan entres, en comptes de tenir Main Street USA, tens Mickey Avenue. Llavors arribes a la zona del castell, que es diu Gardens of Imagination. Darrere del castell tens Fantasyland. Aquí, en comptes de tenir Tomorrowland o Discoveryland, tens Adventure Isla. No Island, Isla. I Treasure Cove. I a l'altra banda sí que tens Disney Pixar Toy Story Land i Tomorrowland. Per què ho van fer al revés? No ho sé. Realment, mirant el mapa, vale, em sembla un parc com petit, perquè té poques zones, per tant, no em puc fer la idea lo gran que ha de ser cada zona d'aquestes. De veritat, tinc moltíssimes ganes d'anar a aquest parc. Vull dir, és un dels meus objectius, perquè jo sempre he dit que quan vagi a Disney World vull anar amb molts diners, per poder fer les coses totes tranquil·lament, fer-ho tot i gastar-me molts diners. Per tant, el meu segon objectiu, he de dir que la veritat, és anar al de Shanghai i al de Hong Kong. I deixaré per aquí la primera part de Disneyland per novells. Crec que us he donat molta informació i estic segura que moltes d'aquestes coses no les sabíeu i que una mica amb aquesta informació és cap a on podrem tirar la resta de Disneyland per novells. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Ja sabeu, podeu deixar-me en comentaris alguna cosa que no hagueu entès. Si hi ha alguna cosa a Disneyland o rodejant tot aquest món dels parcs Disney que voleu que us expliqui, doncs també m'ho deixeu en comentaris i us ho intentaré respondre en un futur. No serà un vídeo que faci com molt regularment, en plan de cada setmana, cada 2 setmanes. Segurament serà un cop al mes o cada 2 mesos, però és un contingut que seguiré fent perquè és un contingut que m'agrada molt. A mi m'encanta tot el món que rodeja els parcs Disneyland, m'agrada molt els parcs d'atraccions, m'agrada molt Disney, per tant la combinació de les dues coses no podia ser que no m'agradés i tinc moltíssimes ganes d'explicar les meves experiències, de donar-vos consells, de dir-vos cosetes que podeu fer per gaudir més de la vostra experiència quan aneu a parcs Disney. I ja està, lo de sempre, si us ha agradat doneu-li like, compartiu, subscriviu-vos, totes aquestes coses m'ajuden molt. Comenteu, perquè també m'encanta parlar amb vosaltres per comentaris i també m'ajuda molt. Que tingueu molt bona setmana i ens veiem aviat amb més màgia Disney. Adéu! No us imagineu, si no tens el cap petit, com apreten aquestes orelles. Però que són mones. També en parlarem d'això, perquè també és tot un tema.